Com a animals culturals que som, els individus ens anem amarant de les formes de ballar del context que ens envolta. Unes formes que expressen significats culturalment coneguts i al mateix temps són vehicles d'emocions i sentiments. L'Esbar, arrels de Lleida, neix el setembre del 2008 amb una raó de ser molt clara: donar a conèixer el significat i la bellesa de la dansa catalana, respectant al màxim la seva puresa com a identitat del poble català, considerant que la dansa és una excel·lent manera de comunicació i expressió dels pobles. Benvolguts amics i amigues de Lleida. L'Esbar, arrels de Lleida, us presenta una petita mostra de tradició i història, representada amb la següent dansa: la quadrilla de Martorell. Una de les manifestacions més genuïnes del folklore martorellenc és el ball de la quadrilla, tot i que el seu origen és difícil d'assegurar. Segons documents consultats, la coreografia de la quadrilla està inspirada en els balls de saló del segle XVIII. Es creu que aquesta dansa la van dur uns soldats que van participar a la Guerra del Rosselló. D'aquí que el ball comenci amb una música amb aires de marxa que contrasta amb l'aire més cortesà de la resta, com la contradansa, el mirallet, el ball pla i els caragols. Sense més explicacions, l'Esbar, arrels de Lleida, aquesta tarda us ofereix la quadrilla de Martorell. Gràcies i fins la pròxima. Amb un arrel i visca Catalunya! de l'Oriol, i enfrente. Sí.
que són els nostres,